Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Es posa en marxa l'agenda de l'associacionisme i la cultura popular. Amb el pas del temps, la cultura popular catalana ha guanyat terreny i visibilitat social. La tasca de les persones, entitats i federacions que composen el teixit associatiu i el creixent interès de la gent per les tradicions del país ha estat decisiu. Malgrat tot, hi ha camí per recórrer. L'irrupció de les noves tecnologies significa també noves possibilitats per consolidar la feina feta i arribar a un públic més ampli. En aquest marc, l'Ens de Comunicació Associativa, conjuntament amb les federacions adherides, ha impulsat l'Agenda de l'Associacionisme i la Cultura Popular, un espai web www.tornaveu.cat que vol aglutinar l'àmplia i extensa oferta d'activitats i propostes d'aquest sector per posar-les a disposició del ciutadà amb l'objectiu, a mig termini, d'esdevenir l'agenda de referència d'aquest àmbit. Les activitats publicades no només apareixeran al portal específic de l'entitat i de la federació corresponent, sinó que s'aglutinaran a la pàgina principal de l'agenda compartida per totes les entitats de l'associacionisme cultural català i d'informació transversalment potent, multiplicant d'aquesta manera la divulgació. L'objectiu és molt ambiciós, esdevenir l'agenda de referència del teixit associatiu cultural de Catalunya. Per aconseguir-ho, es compta amb l'implicació dels seus protagonistes, els integrants de la cultura popular catalana.